Benvinguts i benvingudes a Ràdio Bernat Artola FM. Bernat Artola, la ràdio que mola. Hola a tots els nostres oients de Bernat Artola FM. Som Biel i Adriana i estem encantats de compartir amb vosaltres aquest programa tan especial. Avui estem dedicant un temps a celebrar el Dia del Treballador. Per què triem parlar del treball? És senzill, perquè el treball és la base de la nostra societat. És allò que ens dona propòsit i ens connecta amb el món que ens envolta. És el motor que fa funcionar el nostre dia a dia i ens impulsa a créixer i a millorar. Abans de començar amb les nostres entrevistes i converses, volem fer un breu repàs sobre per què celebrem aquest dia. Aquest dia no és només una altra festivitat. Té les seves arrels en les lluites dels treballadors per a millors condicions laborals, com ara jornades de treball més justes i salaris dignes. El Dia del Treballador, que té els seus orígens en la vaga general de l'1 de maig de 1886 als Estats Units. És un dia per reconèixer el valor i l'esforç dels qui han treballat dur per aconseguir aquests drets. Després d'aquesta introducció carregada de significat, és hora de passar a les entrevistes. A continuació tenim preparades algunes converses amb els nostres companys de classe i professors que explorem els seus somnis i aspiracions professionals. Així que sense més preàmbuls, comencem amb les entrevistes. Biel, qui serà el primer a compartir les seves somnis amb nosaltres? Bon dia, avui estem amb els xiquets xicotets de 5 anys i li anem a preguntar a cadascú què li agradaria ser de major i per què. Leo, què t'agradaria ser de major i per què? Para multar. Sí? Molt bé. Leo, què t'agradaria ser de major? Una espia. Sí? Sí, Per què? perquè m'agrada molt. Molt bé. Sara, què t'agradaria ser de major i per què? Veterinària, Per què? perquè curem els animals. Molt bé. Paula, què t'agradaria ser de major i per què? Hacer pociones, Per què? porque me gusta. Molt bé. Interessant. I Candela, què t'agradaria ser de major i per què? Profesora de baile moderno, Sí? Per què? porque me gusta bailar. Molt bé. Gràcies. Adeu. Hola, Anna. Què vols ser de major i per què? Vull ser actriu mundialment famosa perquè m'agrada molt actuar. Moltes gràcies per compartir la teua informació. Adeu. De res. Tamara. Què voldria ser de major i per què? De major m'agradaria ser mestra d'infantil, perquè m'agraden molt els xiquets. Moltes gràcies. Adeu. Hola, Eloi. Què vols ser de major i per què? Vull ser director de cine perquè m'agrada molt el món cinematogràfic i és una cosa que m'apassiona. Moltes gràcies. Adeu. Anda, calla! I Abril. Què t'agradaria ser de major i per què? Me agradaria ser política perquè vull millorar el nostre país. Moltes gràcies. Adeu. Adeu. Hola, Reina. Què vols ser de major i per què? Jo vull ser de major astròloga. Moltes gràcies. Adeu. Hola, Eric Ramos. Què vols ser de major i per què? Vull fer policia perquè m'agrada molt. Moltes gràcies. Adeu. Hola, Ima, bon dia. Si no hubieras sigut mestra, què series? Si no haguera sigut mestra, haguera sigut cantant. Però com que cante malament, vaig dir, pues, mestra. Moltes gràcies, adeu. Rubén, si no hagués sigut un mestre, què hauria sigut? M'hauria agradat ser possiblement xef.
per a inventar i descobrir nous sabors, textures, i fer nous plats i convidar-vos a dinar. Ai, gràcies. Adeu, gràcies. Hola, Francis, què hagués sigut si no fores mestra i per què? Hola, Biel. M'haguera agradat ser advocada, perquè m'agraden molt les sèries i ne veig moltes de dones que han sigut advocades i que han ajudat a altres persones. Vale, gràcies, adeu. Bona vesprada, José. Si no hubieras sigut mestre, què series? Doncs abans de ser mestre jo el que tenia pensat, una alternativa era ser pintor, dibuixant de còmics o dibuixant d'estos tipus Disney, una cosa així. Moltes gràcies. Adeu. Fins ací la nostra secció sobre el treball. Ara donem pas a un convidat especial a peu de camp. Bon dia des de Ràdio Bernat Artola, la ràdio que més... Mola! Bé, ací tinc a una colla de cicloturistes que per el camí La Plana han observat que n'hi havia molta fauna. Qui vol donar el testimoni a Ràdio Bernat Artola? A veure el teu nom? Jorge Brevandreu, de quarta. Hem vist tortugues, peixos, ¿cómo se dice patos? Patitos i amb cries. Molt bé. I per a tu, el teu nom, per favor? Daniel Rambla Manrique, de quart B. Molt bé. Daniel, tu també has vist tot el que mos dia Jorge? Sí, menys els patitos que no havia parat ahir. Ah, no havien parat. Doncs bé, algú més vol dir alguna cosa? El teu nom? Soy Ianchiva Villena, de cuarto B. Y ya está. M'ha agradat molt ver aquells patitos i ja està. Anem a continuar. Guillem, estàs cansat? No tampoc. Bueno, Carlos, unes paraules per a Ràdio Bernat Artola, la ràdio que més mola. Bueno, espero que sigamos. Ya sé que no se puede, pero espero. Por favor. Bueno, continuem pedalejant i el ritme se demostra ahir fent camí. Ràdio Bernat Artola, la ràdio que més... Bon dia de nou des de Ràdio Bernat Artola. Així tot s'envola, estem al costat de la platja i tinc així a un buscador de plàstics pel nostre litoral. El teu nom, per favor? Ianchiva Villena, soy de cuarto B. Y por favor, cuando vayáis a la playa no tiréis basura porque nos estamos encontrando más basura que en una basura normal y corriente. Entonces, por favor, no ensucien las playas. Gracias, chao. Reduïm, recuperem i reciclem el missatge de la veu del nostre Ian. Fins ací el nostre programa. Fins la pròxima!